Hi ha covards que peguen la seva dona i els seus fills per oblidar els seus problemes i creure's més homes, li va dir el pare. El que ells no saben, Xavier, és que amb cada cop demostren la seva debilitat i la seva covardia, perquè només peguen els que creuen més dèbils que ells. Són com bèsties, Xavier, va afegir la mare. Per què no raonen, per què no pensen, per què no estimen a ningú? Només volen controlar la vida dels altres, per creure que així controlen la seva vida. I per fer-ho, utilitzen la violència, els crits, els insults, els cops, les puntades de peu, els cops de puny i fins i tot la sarna. Com diu el teu pare, els homes, els de debò, no peguen, només ho fan els covards. Però no ho entenc, mama. Per què l'Helena continua vivint amb aquest salvatge? Li agrada que la peguin? Per què no se separa d'ell com ho fan les altres persones? És que no estima l'Àlex. Ningú no vol ser insultat ni agredit, fill, va respondre la mare. La nena continua amb ell perquè està sola i no sap què fer, ni on anar, perquè té por pel seu fill, a qui estima més que ella mateixa. Perquè li fa vergonya reconèixer davant dels seus pares que l'home que ella va triar com a company és un brètol violent que la maltracta. Perquè ni tan sols sap si ells ho entendrien. En fi, hi ha moltes raons i molt complicades. De vegades, la vida, Xavier, és molt difícil per a les dones. I a més, si estan soles i tenen fills que han de tirar endavant.